Història de Xixona al balcó, milagre en l'ermita de Sant Sebastià de Segorb. Fray Melchor Aracil va néixer l'1 de setembre de 1552 i des de xicotet es va encaminar a estudiar humanitats i música. En Oriola va estudiar gramàtica i filosofia i posteriorment se'n va anar a València per obtindre el títol de batxiller en Sagrada Teologia i ser ordenat cura. A l'església de Santa Maria de Xixona va tindre un benefici, però en febrer de 1601 va decidir ingressar en el Real Convent de Sant Agustí de València, on va morir al poc de temps i on està soterrat. Per el poble va ser considerat un sant i, de fet, està beatificat. Es conta que una vegada a Xixona, quan va vindre el seu familiar Francesc d'Ibi, van decidir pegar una volteta alrededor del poble. El problema és que se'ls va fer de nit i Francesc era molt porigós. Melchor va veure que la millor solució era passar la nit en l'ermita de Sant Sebastià de Segorb, on es trobaven, i així van fer. Quan van entrar dins, Melchor li va dir a Francesc: Francesc, senta't en aquest banquet, tapa't en la manta i ador-te, que jo simplement vaig a resar un poquet. I així va fer. El que passa és que a mitjanit Francesc es va desvelar i es va assustar moltíssim quan va veure que tota la ermita estava completament il·luminada. La llum venia de dos ciris que estaven al costat de Melchor Aracil, que es trobava davant de l'altar, però aquest conjunt estava levitant en l'aire. Com Francesc va fer un poc de soroll, a poc els ciris es van apagar i Melchor Aracil i els ciris es van depositar en terra. Melchor Aracil va anar a xerrar amb Francesc. Francesc, no t'assustes, no passa res. Jo sols estic resant a Déu. Tu ador-te, que prompte arribarà la matinada. Però, com podeu imaginar, Francesc no va poder pegar ull en tota la nit i va estar vigilant a Melchor Aracil, que quan es va posar de nou a resar va tornar a levitar. Això va passar fins la matinada. Quan es va fer de dia, Melchor Aracil es va arrimar a Francesc i li va dir: Francesc, obri la porta de l'ermita, que anem a fer la missa per a tots els parroquians d'aquesta partida de Segorb. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.